alegria de l'evolució. Que venim dels micos. Quina aberració! Si és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. Si és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. Sembla estrafolària aquesta teoria, però es funda en uns fets que veiem cada dia. Hi ha moltes patates que estan mig grillades, igual com els homes ho estan a vegades. Quan veiem que un home té un nas que es perdera, tots diem rebotre, quina patatera. Les patates velles s'arruguen de pell, igual que tot Cristo quan es torna vell. I és evident que l'home ve de la patata, de la...